El primer que volem és donar-vos, a través d'aquests tallers, aquesta ajuda, aquest suport emocional, que és important per poder-vos empoderar a les persones cuidadores que sou els que esteu aquí. Sabem, i vosaltres ho traslladeu, ara al principi n'estàvem parlant, doncs aquesta sensació de vegades de soledat, no? De solitud que té la persona cuidadora. També d'aquest esgotament, un esgotament que no és només físic, que també és emocional. I això és important, doncs, trobar i treballar aquelles eines, no?, que ens han de permetre, doncs, seguir cuidant, perquè, doncs, de vegades ens ha tocat, doncs, aquesta tasca, i l'hem de seguir fent, però és molt important aquests recursos emocionals que permeten, doncs, seguir, continuar, doncs, fent aquesta feina de cuidadores. Jo crec que una dada també molt rellevant i a destacar és la feminització d'aquesta feina de cuidadores. Ho veieu, tenim un senyor i moltes senyores, i realment aquest és el percentatge, no? Em penso que tenim aquí 10 persones, 9 senyores i un senyor, perquè és que 9 de cada 10 persones cuidadores són dones. I això socialment també té molts més impactes. Per què ho dic això? Perquè normalment també estem, les persones cuidadores, ens trobem en una edat entre 55 i 65 anys, i això incideix en les relacions laborals, amb les relacions familiars, és a dir, amb el teu oci, t'incideix directament en la teva vida, no? Amb les relacions laborals, perquè probablement la persona cuidadora s'ha de plantejar una reducció de jornada, s'ha de plantejar de vegades deixar de treballar, és a dir, t'has de plantejar unes coses que també en un futur tindran una incidència molt important en la persona cuidadora, no? Perquè quan reduïm la jornada laboral, quan deixem de treballar, quan ens jubilem, això també tindrà un impacte important, no? Doncs amb les pensions que puguem cobrar, etc. I això també anirà molt lligat en un futur en un problema que també és important en aquests moments i és una realitat, que és la feminització de la pobresa, no? Quan una dona ha de cobrar menys pensió, és a dir, tot té una sèrie de conseqüències que hem d'anar treballant i per tant hem d'anar garantint, doncs, de trobar solució a aquesta realitat. Però de moment és una realitat. Persones que dediqueu més de 20 hores a la setmana a la cura de manera altruista i gratuïta, perquè això no està remunerat i per tant això també hem de posar en valor, no? Aquesta feina de més de 20 hores setmanals a la cura i atenció de les vostres persones dependents, i que això, doncs, es fa de manera altruista, sense remuneració. Es donem suport emocional i eines per poder gestionar tota aquesta càrrega. I també voldria explicar, doncs, aquest programa de suport a les famílies cuidadores que des de la Diputació oferim, que és el programa Respir. Des d'allà al recinte Mundet tenim uns centres que permeten, residencials, que ens permeten, doncs, oferir estades a aquestes persones per tal de que les famílies, doncs, que cuidadores puguin tenir un temps de respir, un descans, per carregar piles i seguir cuidant a la nostra persona, que altra vegada cal dir la cuidem perquè l'estimem, perquè és la nostra muller, és el nostre marit, són els nostres fills o són els nostres pares, no? I per tant, doncs, aquesta vessant emocional important, aquest lligam emocional també hi és, i poder, doncs, anar carregant piles per seguir-los cuidant és molt important. Tenim 190 places per a persones grans d'estades temporals allà a Mundet, en tenim 36 per a urgències a la Vellesa, i en tenim ara de manera immediata, en teníem 28 i ara passarem a 32 per a persones amb discapacitat intel·lectual. Amb dades d'aquí del Vallès Oriental, dir-vos que el 2016 varen sol·licitar 85 usuaris de gent gran plaça allà al recinte Mundet i 146 usuaris amb discapacitat. I l'any 2017, fins a dades fins a aquest mes d'agost, en tenim 61 de la gent gran
i 109 en persones amb discapacitat. També és important donar suport a aquelles entitats, entitats socials, que donen directament recolzament a les persones cuidadores com vosaltres. Dotem una partida de 350.000 euros per subvencionar aquestes entitats que puguin desenvolupar doncs, activitats de lleure per a persones amb discapacitat o malaltia mental, en aquest cas sobretot, no? I també d'aquesta manera ofereixes un descans doncs, en aquelles famílies doncs, que en aquest cas tenen la persona a la seva atenció gairebé les 24 hores del dia. Cada any hi ha més creixement en aquest sentit de demanda. Aquest any arribem a 72 municipis i estem de manera directa podent oferir aquest suport que fem amb aquests tallers a més de 1.000 persones i dir-vos que en aquest cas a la nostra comarca, en el Vallès Oriental, hi som presents a 9 municipis, per tant de 39. Penseu que sou un municipi privilegiat, que no estem a tots i que per tant doncs jo crec que val la pena posar en valor la tasca d'aquells ajuntaments que sí es comprometen d'aquesta manera i que per tant doncs, ofereixen aquest programa a la seva població.